aquí. Som gent de la ceba. Benvinguts a la sabeta. M'espanta la idea. Creuar la frontera. Hola, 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 bona nit. Com esteu? Estem un dia més aquí a la sabeta. Perdoneu que no havíem canviat l'hora. Ara sí que comencem. Moltes gràcies per ser avui aquí. Avui estrenem moltes coses, com veureu. Estrenem setup, estrenem que també aquest setup li falta una mica de remodelació i podeu subscriure-us al canal de la sabeta, podeu deixar el vostre Prime i ens ajudarà una mica doncs, a seguir amb aquest projecte. Xicli. No? Ajudar a que tot això vagi sent realitat. Avui la sabeta no només estem d'estreno, sinó que estem molt contents, tenim una mica el guapo pujat perquè aquest últim mes s'ha parlat de la sabeta i molt, després en parlarem. I aquest mes, sabellots i sabellotes, la sabeta és el podcast més escoltat de Sant Climent Sescebes. Sí. Anem a passar a explicar al poble de Sant Climent Sescebes amb una mica de musiqueta que ens recordi aquest hermós indret de Catalunya. Deixeu que la música us inundi per parlar de Sant Climent Sescebes, un municipi de l'Alt Empordà. En concret, l'últim que et trobes abans d'arribar a la Jonquera si vols anar a comprar una mica de tabaco. Un lloc estratègic que durant els anys ha estat molt cotitzat i que ja des de l'època romana ha estat molt transitat i també hi ha anat esquitxant l'economia, tu. També durant les guerres, ja que el seu lloc fronterer va ser important a la Guerra del Francès i a la retirada de la Guerra Civil, poca cosa. Més enllà de la realitat, Sant Climent és un lloc pròsper i on la vida hi creix feliçment. De fet, l'any 1981 comptava amb gairebé 1.500 habitants, eh? Ojito, i que s'han mort tots. Què va passar? M'agrada que em facis aquesta pregunta, Oriol, perquè just 9 anys més tard van perdre quasi 1.000 habitants. No! I Sant Climent Sescebes va passar d'una població de 1.500 a no arribar als 400 habitants. Tot una cosa molt trista que, segons el xat GPT que li he preguntat, es pot deure a la baixa ratxa econòmica, a la baixa natalitat, la migració i la manca de perspectives de futur que hi havia a Sant Climent Sescebes. Actualment, Sant Climent s'ha aixecat una mica, ha mirat endavant i té més de 700 habitants. Bueno, com que no és, més o menys. Els habitants, al tanto que es divideixen en 4 nuclis, eh? Sant Climent Sescebes, que és el que en té més, Ullastre, Vilatortí i la base militar. Sí, ho heu sentit bé? Perquè Sant Climent Sescebes tenen 38 persones que viuen a Sant Climent, però no ho fan en el poble, sinó que ho fan en una base militar espanyola que hi ha allà posada i que és una de les més importants de Catalunya. Sí, també sortegen pituquis o què? Amb més de 1.000 hectàrees de llargada i que es va construir als anys 50. Al tanto, com una base de defensa de l'estat espanyol per la Guerra Freda. Ostres! Per la Guerra Freda! Aquest era el principal objectiu. Com que hi havia allà una bona base militar, és per això que durant els anys de la mili molta gent hi ha passat i ahir fent una mica de periodisme d'investigació, l'any 2009 es va estrenar un grup a Facebook que es diu La Mili en Sant Clemente Sescebes. Podeu veure una foto en pantalla molt bonica com aquest senyor que va crear aquest grup ha intentat il·lustrar diferents persones que han passat per La Mili de Sant Clemente i que compta amb gairebé 9.000 persones que segueixen aquest grup. No hi vaig poder entrar, però m'hagués agradat veure de què parlen. És un municipi on la persona més destacada, segons la pàgina web de l'Ajuntament, és un tal Karl Maue, que va néixer l'any 35 a Alemanya i que fa escultures de ferro rovellat amb caps de cavall. Un rotllo Chico Cabanyes, però de Sant Climent Sescebes, no? Cada poble té el seu. I per acabar, quan ja em pensava que ho havia vist tot de Sant Climent Sescebes, vaig anar a la pàgina web i vaig veure que tenen un ajuntament molt raro, però alhora que té tot el flow. No sé si l'arquitecte era en Gaudí, si hi havia un alcalde que dominava el tema, però tenen un balcó i la porta d'entrada a la cantonada i dona una sensació com si estiguessis, bueno, al Museu del Joguet. Els d'arquitectura van a Amsterdam, però hauríem d'anar a Sant Climent Sescebes. Sí, s'hauria de fer un bus des de la Facultat d'Arquitectura i visitar l'Ajuntament de Sant Climent Sescebes perquè és una cosa... L'organitzem i ens hi apuntem. Organitzem? Per l'excursió? L'única cosa que hem organitzat s'ha complert, eh? I, sabellots i sabellotes, poca cosa més de Sant Climent Sescebes i ara és hora que li posem nota. Adrià, quina nota li poses a Sant Climent?
Una nota per Sant Climent. Bueno, s'ha dit que té la còpia barata del bosc de Can Ginebrega. Per tant, si Banyoles és un nou, per tant, jo li posaria un 7 a Sant Climent. Un 7. Oriol. Jo crec que Sant Climent lluitarà per entrar a Europa. Jo crec que és una bona puntuació. 8.5. 8.5. Jo li poso un 8 a Sant Climent. Jo, a mi m'ha agradat, però jo crec que podia donar una mica més. Jo li fico un 9 perquè té cebetes amb sí. el nom. Va, m'estic a la boca. Té cebes al nom. Això està bé. Està molt i molt bé. Li poses un 8? Sí. Perquè, perquè sí. Nanos, us haig de dir una cosa. Espera't un moment. És que és molt important això, eh? Ara crec que ja sé què vas a dir. Tanquem amb el poble? Digues. En total, Sant Climent Sescebes ha agafat una mitjana de... Ui, poc ho hem calculat bé, això. No ho hem calculat bé, això. Què havíem dit? 7. 7. 8.5. 8. 9. 9. I 8. I 8. És un 8, és un 8,1, Sant Climent Sescebes! Llavors, avui es posa en primera posició i veurem el pròxim capítol quina posició es posa. També et dic, tots els que hem fet fins ara, què? No, i des de la cebeta ens calentem. Farem un rànquing. El que quedi més amunt, anirem a fer un programa. I anirem a fer un posició. Vale, sí, ens sembla molt bé. Això ja s'ha dit. Vale, però això ho farem gràcies als subs. Que ens pagaran la gasolina. Moltes gràcies. S'ha de dir que ja tenim el nostre primer sub. Ja tenim el primer. Tenim el nostre primer sub. Sí? Com files, Adrià, com? Un aplaudiment per la Coco. Hem de dir una cosa, hem començat molt directe. Això dels subs, hem de dir que cada vegada que doneu una sub, la persona que l'hagi donat tindrà un poder especial en aquest programa, i és que aquí tenim, o teníem, estan per aquí, uns talls de ceba, i la persona que s'hagi subscrit, no sé qui era ara mateix, pot dir qui es menja aquest tall de ceba. Coco 13-19. Oh. Coco 13-19, esperem la contesta. No, però abans vull afegir que dels 5 que som, n'hi ha un o dos que no els agrada la ceba. No, jo, sincerament, l'última vegada que vam menjar la ceba em vaig mig marejar. Jordi, no ho havies de dir-ho, que eres tu. Em va quedar un fàstic que flipes, tio. Coco 12-19, ens mantenim a l'espera. Coco 13-19. Gent, com esteu? Jo estic molt bé. Què tal? Com us ha anat aquest mes de... Des de març. Avui comencem l'abril, eh? Teníem ganes de fer sabeta perquè ho hem fet el dia 1. Ja ens sap greu per la tardança. Com veieu, hem canviat de setup i hem millorat una mica la cosa. I hem tardat 20 minuts. I casa nova no sabíem els perills que ens trobaríem. Ha sigut una mica d'experiment. Hem de dir que ha plogut i això ens ha entorpit moltíssim. Sí. Moltíssim ens ha entorpit. No, per moure el material i tot. Sí, i se n'ha anat la llum. I pedregada, no només pluja, pedregada també. Però convenia, convenia una pluja. Sí, era necessari. Està molt sec, tot. Qui és l'afortunat? No veig. Vale, tenim... En Jordi Canadell! En Jordi Canadell s'ha de menjar un tall de ceba. Doncs aquí tenim en Jordi Canadell, que estrena la primera sub. Gràcies, Jordi. Doncs moltes gràcies, Coco, l'estimo moltíssim. Com ho diria un bon savi, arriba abajo, al centro i pa dentro. Ha agafat un tall gran, eh? I saps què? No tenim aigua, per tant, disfruta-la. Gaudeix. Continuem amb el programa. No tenim aigua. No tenim aigua. Bé, doncs, avui ha plogut. Sort que no va ploure ahir, perquè ahir hi havia gent important al carrer. Hi havia els manaies de la Mare de Déu del Dolors. Aquí, en aquest sofà de la meva dreta, tenim dos manaieros que podran explicar l'experiència. Com va anar el dia d'ahir? Bueno, clar, jo parlo des de la perspectiva dels manaies de Mieres. Com? Calla't, tio. Perspectiva. Bueno, ja ho has dit. Això. Vale. Doncs ahir va haver-hi la processó de... a Mieres. A tot arreu. Calla't. Però la Mieres... Pots parar d'interrompre? La Mieres és més especial, perquè la Mieres són molt pocs habitants i feu molt de poble, però sí. A Mieres hi ha gent que no viu al poble que ve expressament a fer la processó. Quin pique. Orgull, vale, Adrià. Què tal, a Mieres? Prou bé. Vam fer un petit canvis... Tipus manaies per culpa de, crec que pocs dies d'entreno, van haver de retirar una cosa del seu espectacle que fan a la plaça Major, sí. I van afegir una altra cosa. Van venir uns músics i van tocar la seva cançó. Molt la gaita, bé. No, la gaita no era. Quants manaies hi havia? Mieres? Crec que són uns 20-22. Home, Déu-n'hi-do. 20-22. Déu-n'hi-do. I s'ha de dir que hi ha candidatura oberta, qui vulgui s'hi pot apuntar. Potser no tocarà fer una manaia i tocarà fer d'altres coses. Adrià, què busques? Però qualsevol que vulgui venir està... Bueno, des d'aquí obrim la candidatura, no? Tothom que vulgui ser fer de manaia a Mieres... Jo vull ser-ho.
Fora conyos. Vols ser-ho? Si vés de setmana jo crec que ho seria Mieres. De fet, t'ho he dit abans, que jo havia vingut. Sí, però jo vaig proposar-ho, hasta vaig proposar sopar i allotjament per la nit. I ningú va voler fer cas. Va comprar l'oferta. Estic molt trist, eh? Com va anar Banyoles? Banyoles, bé. Va anar molt bé. Pregunta important, vas sortir dijous, tu? Sí, vaig sortir. Ah, tu ets dels que surt els dos dies, eh? Jo sí, però surten més dies. Perquè no hi ha com... sortir dijous i divendres. Sí, però hi ha com dos tipus de manaies, jo crec. Hi ha els manaies que surten els dos dies perquè són gent de veritat, després hi ha els que surten els dijous perquè no volen que els vegin, i els que només surten els divendres perquè volen que els vegin. Deixem-ho així. Sí, no? Podríem dir que sí. Deixem-ho així. Bueno. Jo no parlaré ja, des de dintre, però ja, deixem-ho que és així. Jordi, les subs que vinguin a partir d'ara, totes en Jordi. Ahir una persona molt sàvia em va explicar la història dels pandonistes. Tu la saps? Hi ha els rics i els dos pobres. Sí, no ho sabia. Però ahir eren els dos rics, em van dir. No, home, però és que ara ja ha passat a ser tots rics. Ara són de tots rics, eh? Sí. Ahir vaig sentir el comentari de que si hi havia una guerra, si Putin ens invaïa, els manaies eren el nostre exèrcit. Sortirien a defensar-se. Estem cardadíssims. Estem molt cardats. Bueno, si els manaies... No, era un comentari d'una persona. Si els manaies són el nostre exèrcit, com dius tu, estem ben cardats, eh? Sí, si haig d'anar jo a primera línia de front, estem perquè... cardats. Perquè hi ha cada personatge... I les espades crec que no punxen pas. Jo fos un exèrcit, però imagina't els russos entren aquí a la frontera i ja aquí a Sant Climent Sescebes es troben un grup de manaies fent la dansa del pal. Sí. Jo cardo el camp, eh? Encara que tingui... Has de comptar que la majoria de manaies l'armadura no els hi entra. Vull dir, costa. En plan, heu de pensar que quan tu et vesteixes... No, això és veritat. En plan, hi ha lluita, en plan, allà la gent roba per trobar una armadura gran, perquè la majoria són petites i la majoria no entren. I mires les faldilles que porten... I allà és una guerra. Van curtes, tio. Van curtes. Jo anava ensenyant la cuixa, imagina't. Ah, però a tu t'agrada ensenyar. Hombre, sí m'agrada. Què busques, Oriol? Què busques? No, però molt bé. Bona experiència, no, les manaies? Sí, jo vull dir una meva opinió, que és... Jo mai havia vist la part de darrere dels manaies. Sempre hi havies manaies. Després, la part de darrere sabia que hi havien... Que portaven el... I a mi feia molta por. El cono. Però, hòstia, havia vist tota la cerimònia sencera. Ahir també comentava que no sé quins passos s'ha de seguir per ser una besta. És a dir, t'has d'omplir un formulari, has d'anar a algun lloc concret, no, en una hora concreta, a buscar el vestuari, com ho fas? T'hi puntes per la cara. T'has d'amagar, quan entres al... Vaig veure una persona que... Ah, per treure... Home, perquè no... no... Home, perquè no volen, no volen que se sap... Si volgués que se sapiguessin la identitat, no portarien un cucurutxo al cap. A mi de petit, jo feia de manaies, passava per un carreró d'aquests ben estrets, que estava ple de conos pel costat, i a mi feia por. Amb molta por. Sí, no, a mi feia por. Sí, segur que té un símil, segur que té una connotació. No, bàsicament s'han inspirat en això. No crec que el Ku Klux Klan, que les bestes s'hagin inspirat en això. No, al revés. Ah, amb les bestes dels manaies de Banyoles. Però hi ha vist els típics vídeos d'americans que venen aquí... I flipen, no? Sí. Més coses que han passat aquest mes, a part dels manaies. Ha sortit nova música, ha sigut un mes força musical, on hem descobert també que gent com la Rosalía i en Rau es casen. Han tret una cançó junts i es casen. Tres cançons, ja. Tres cançons, és veritat. Han tret un mini EP i es casen. Què tal, la Rosalía? Jo, si voleu, dono la meva opinió, des de la perspectiva que no me n'he escoltat cap. Jo igual. Què busques? If I speak, I get in a big trouble. Què busques, Josep? Quines cançons t'han agradat més? Producte de la terra, no? Producte de la terra. De la casa. De cert grup de casa. I que es va anunciar aquí la Sabeta, Es va anunciar la Sabeta. Aquest mes va néixer Viva. I va ser l'últim single a la deriva. No, està top. I va competint amb gigantes. Deriva. Què us sembla la cançó en plan sinceritat, vull aquí? Jo està molt bé, de veritat. Sí? Em ficaria uns 7 i mig. Guardeu. Jo també li posaria molt bona nota, però quan dura la cançó? 3 i algo. Jo crec que es fa llarga. Llarg, poder, 4 crec que arriba. Saps què m'ha passat a mi? Jo crec que a mi se'm va fer una mica llarga al final, però la resta perfecta. A mi al principi... Perquè vaig... Sí. I el segon ja comences a cantar. Clar, sí, clar. Sí. No és el típic que hi ha com una mica d'introducció. Va directe. Em vaig espantar i tot. No, i ojo que aquest mes d'abril traiem 4 cançons més. Oh. Mini EP? EP sencer, ja. Que no sé quantes. 5 cançons. 5 cançons.
Crec que a les 8 o així. Quina diferència hi ha entre EP i LP? EP és curt i LP és com un CD. Un CD. I... I tots són àlbums? O? No, àlbum. Àlbum que són dos ET. No, àlbum seria un CD. ET, ha dit ET. Però no, això, que estem molt contents i que podeu seguir Vivac a tot arreu. A totes les xarxes. Poseu-los a les vostres playlists a la deriva. Està la playlist del Sabeta. Sí, sí, és veritat. També, si voleu, podeu buscar Spotify. Trobareu la playlist de la Sabeta on hi tenim els millors temazos en català de tots els temps. Entre ells? Entre ells, a la deriva, el tren de mitjanit de Sau i què volen aquesta gent. I els estimats recomanen també. Sí. Avui estrenarem un altre intro dels estimats. Ja, bueno, ja veurem, ja veurem. Vale. Hem parlat de música, més coses que han parlat aquest mes. Vols parlar del setup? Ens ensenyes una mica el setup? Va, Josep. A veure, què tenim? Explica'ns cada objecte què és i la seva història. No m'aixecaré pas. Però podem parlar de certes coses emblemàtiques que hi ha. Entre elles, una castellà. Comencem amb la senyal. La teniu aquí baix? No es veu, eh? L'ensenyes? Sí, ensenyala. És que està a punt de caure, de fet. Ui, pesa, eh? De metall i tot. Cap a l'esquerra no, eh? Això van comprar-ho per 20 euros a Vinted, van comprar-ho per 20 euros a Vinted. Van comprar-ho, definitivament. D'on era? De per allà a Tarragona, no? Era una persona de Tarragona, vaig venir un cotxe. Per comprar això van fer viatge. Sí, home, sí. I va costar pasta. Entre els 20 euros i tot. No sé si valia gaire la pena, però bé. El Zarrajero et va fotre. Bueno, cada cèntim. He dit que van fer un bon menú aquell restaurant de carretera, us en recordeu? Ai, sí. A l'Armanolo aquell, com es deia? Més coses que tenim, Josep. Can Cortado. Tu, eh? Joder, mano. Jo m'he pillat unes croquetes que estaven més dolentes. Hi ha un... Sí, no el veiem gaire. No es veu gaire. Oh, no es veu. Puc aixecar i agafar-lo. Sí, vés a buscar-lo. Què tenim aquí darrere, Josep? Càmera. És un para-xocs, sí, sí. És un para-xocs. És un tros de para-xocs. Para-xocs històric. Bueno, jo crec que ens van fotre l'estafada del segle. Perquè això... Digues què és, Josep. Explica. Hi ha un clau aquí. Para en xocs, però jo no crec que sí. Això és un puto tros de plàstic. Bueno, és un para en xocs. Està firmat pel... Va costar pasta, aquest deuria... Va costar pasta. Va costar 2 euros per persona. No, 4. Quatre euros per persona. Quatre entre molts, érem. Érem entre 5. Això es revaloritzarà, això ho podem subestar. Literalment, Pony Pissador va acabar el seu concert a la Fònica i van dir, a veure qui és el matat, que gasta 20 pavos en... No, però el pitjor és que no érem els únics, vam fer subhasta. Van fer una subhasta. Ho pots deixar-ho allà al seu altar, Josep. Pony Pissador també ha tret l'àlbum aquest mes, també, i s'està fent famós, perquè ha tret en anglès. Un grup col·laboratiu amb gent anglesa famosa. Sí, és que el Pony Pissador ho peten fort. Sí, ho peten sí, sí. Fort. Tu pots venir això. Més coses que tenim en el setup. Bueno, aquí tenim el que havia de dir una mica les cebes, que ja són costum. I aquí sota tenim... No ens posicionem a nivell polític, és una petita, però tenim una urna. Una petita tauleta de nit que va una mica decorada amb l'escut de la Generalitat, no? Però no deixa de ser això, una tauleta de nit. És una tauleta de nit. Lila. Que també et permet que quan acabes un llibre, abans d'anar a dormir, el puguis introduir dins i guardar-lo. Sí. És la típica capsa de guardar joguines. Sí. A mi m'agrada perquè tenim... Sí. Serien alls, però bueno, tenim cebes, però serien alls. Defensar-nos dels vampirs, per defensar-nos... De l'opressió. De l'opressió. Dels xoriços. Xoriços. No hi ha pan per a tanto xorizo. I la senyal diu no cap a la dreta. No. Aquí no, no. De fet, no ens posicionem de fet és no cap a l'esquerra. A l'esquerra no s'hi pot anar. No, és relatiu. És relatiu. Més coses. Clar, aquest mes també toca parlar una mica de futbol. Perquè sempre. hi ha hagut diverses coses. Com sempre. Sí, hòstia. I avui el tenim? No el tenim? No el tenim, però el farem nosaltres. Avui es parlarà 10 minuts només de futbol, en traurem ràpid, perquè després diuen que parlem massa de futbol i això no pot ser. Tenen raó. Això no pot ser. Què hi ha hagut en aquest mes, Adrià? Bueno, hi ha hagut molts clàssics, de fet n'hi ha hagut dos. Han guanyat el Barça. Un, tancats a darrere, patint com uns desgraciats. Però gol en pròpia d'en Militao i aquí estem. Ultrança. I el segon va ser un bon partit, amb gol a l'últim minut, d'en Franqui, que sigui. Franqui? Home, aquest clàssic és el meu bro, tio. Està guanyant el Barça, no? Ara, sí, ara mateix està jugant el Barça, està guanyant 0-1 contra l'Elche. Gol de? Gol d'en Lewandowski. Robert.
Joan. A part del Barça, no, remés? Home. Bueno, hi ha hagut... No és ben bé de la Lliga Professional, però hi ha hagut la finals de la Kings League. La Kings League ha emplenat el Camp Nou amb 92.000. Més de 92.000 persones. Jo, sincerament, ho trobo fortíssim. Ara, ara, que soni, que soni, que soni. Jo, els números s'ha de dir que no me'ls esperava. Sí, súbela, súbela. Clar, també surt d'aquesta cançó. Ara balla, no? Aprofita i balla, tio. Sí, un fregadito. Ningú, jo crec que ningú s'ho esperava. Jo pensava que seria una estampada històrica, quan ho va dir. Jo pensava 50.000, crec que sí que els feien. Però 90.000 de conya. En un estadi, com si fos futbol sala, serà una estampada increïble, això. És que... Ho ha patat fort, eh? Literalment, 92.000 persones en un estadi veient una final d'una lliga que fa 4 mesos no existia i que fa... Que literalment hi havia jugadors que el dia abans havien jugat amb els, havien jugat amb el seu equip de... Clar, és que és això, la majoria... Que jugaven contra el Banyoles. Literalment, de l'equip que va guanyar n'hi ha un que l'altre dia va jugar contra el Banyoles. Ah, sí? Un del barrio està en un equip que està a la Lliga del Banyoles. Sí, és que la majoria de jugadors juguen a tercera catalana. Tercera? A tercera, sí, juguen a... És que podries tenir l'Arnau Congo jugant a la Kings. És que ara mateix... Cuidado, eh? Això també ha portat, sí, això sí, també ha portat controvèrsia perquè molts equips diuen que, bueno, que al final aquests jugadors s'estan centrant en la Kings League i que després estan deixant el seu... Ha sigut el cas d'un jugador d'aquests de la final. Va dir, no vull venir al partit del meu equip, crec que és del Sants. Sí, crec que és del Sants. I va dir, he vingut tots els partits, ja sé que us lluiteu al descens i tot, però m'agradaria viure l'experiència. I saps què ha fet el seu club? L'ha cardat fora. Sí. Cardat fora el jugador. S'ha dit que era el seu jugador emblemàtic, crec. També et dic, el club estan... I els han cardat fora. Estan al seu dia. No, sí, totalment. Clar, perquè al moment que cobres de jugar en coses així, ets com el treballador i no vas a presentes de feina, ets cap a fora. Aquest tio cobrava? Home... En plan, no, a l'equip li cobren, però no aquests... Sí, no ho sé. Cobres el mínim, però cobres alguna cosa. Més enllà d'això, jo crec que vull dir, realment han fet una cosa... Un producte molt top. Hòstia, i d'on... Tenim comptador. D'on els altres llocs també s'han de mirar allà. Sí, veig que tenim comptador. Que queda 4 minuts i mig. Bueno, bueno, cal que els costen tots, eh? Si no, no, sí, sí, sí. Els podem guardar, es poden anar sumant, però no. Si no els altres... Dimecres que ve un altre Barça-Madrid, eh? Dimecres ja? Sí. És la setmana que ve? Aquesta setmana. Va, porra, ràpida, pel Barça-Madrid de dimecres. 0-1 a favor del Barça. Bueno, són que juguen, però guanyarà el Barça. Juguen a Barcelona. Pues... 1-0. Ah, 2-0. 2-0, Oriol. 2-2. Jo dic... 3-1. 2-1. Estava escoltant. Digues un número. La porra, Barça-Madrid. Porra de Barça, Barça-Madrid. Sí. Tornada... Que, no, un moment. Tornada a final, de semifinals Josep, de Copa del Rei. Mira la càmera perquè té tota la pinta que l'encertaràs i ho penjarem a TikTok. Vale, espera't. Sí, recordem que vas matar la reina Isabel. Sí. Calla. Digueu-me lesions, necessito saber lesions. Mira, en Pedri està lesionat, crec que en Christensen també. I en Dembélé també lesionat. En Dembélé no arriba, en Pedri poder arriba, no? L'Ansu Fati? No, en Pedri just. L'Ansu Fati, ja no sé ja ni si juga al Barça. Això, jo també vull dir una cosa a l'Ansu, tio. I... No sé, l'Araujo sí que ja està bé. Ah, sí, està fent-se jugant. En Benzema encara està a Madrid? Sí, en Benzema està a Madrid. I a Laporta va molt trugat, per tant, jo crec que guanyem segur. I el Madrid... El Madrid... No sé, ni idea. En Ceballos segur que juga. Va, Josep. Sí, mira, acaba. Josep. 1-1. Uaf. 1-1, per tant, que passaria el Barça a la final de la Copa del Rei. Molt bé. Dit això, jo crec que hi ha un altre tema important de futbol que s'ha de parlar abans que acabin aquests dos minuts, que és el pequeño Leo Messi. Què li passa a Leo Messi? Leo! I per què està tornant a sonar, bueno, pel Barça? I què us sembla això? Us agrada que torni a sonar pel Barça? Aquest estiu acaba contracte amb el PSG i es rumoreja que ja està parlant amb Laporta i coses així per tornar a ser al Barça. Jo, per mi, si ve aquí a xupar banquillo i perquè l'aplaudeixin al minut 10, perfecte. Tu, bueno. Perquè estigui al banquillo i l'aplaudeixin al minut 10, perfecte. Tot s'ha de dir, bueno, que... Si té nivell. Tot s'ha de dir que vingués amb Messi a jugar amb el Barça un any més i encara que no jugués, ja és com que el Barça ingressa una quantitat important de calés. No, ja estava dient molts disparats, Si ve Messi, en plan, passem a ser opcions, a tenir opcions de tot i seria titular. Va, vull dir, va, tira, si no passem de fase de grup. Quants anys té Messi ara? En Messi té 34, però és que en tindria 38 i aniria amb la pixa fora. Arribaríem 35. Però el PSG puc estar demostrant... El PSG són... Però per què no se l'estimen? En Messi l'has de cuidar, vale. L'has de donar amorcito, no? L'has de mimar, tio, sí. Tindria algun agüero per aquí?
no va faltar a Barcelona, necessita sí, que el Robin de tant en tant. Mediterrani, sí, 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 és sí, molt sí. De... Trobo a faltar, d'arrels, trobo a faltar la terra. Sí, sí. Trobo a faltar sí, sí. Esmorzar una mica de pa amb tomata. Que en Pere Aragonès li dediqui tuits. També, i la seva família. Tots, bueno, tipus, els seus fills tenen amics a Castelldefels i estan tristos, també, home. Sí, sí, clar. És que home, jo si tingués amics a Castelldefels també estaria trist, home. Totalment. No n'hi ha per menys. Perdó, jo crec que Messi ha de tornar al Barça i ha d'acabar la seva trajectòria com a futbolista al Barça i jo crec que tornarà. Jo crec que tornarà. Jo crec que si ho permeten tornarà. Sí. A dir, a moments d'ara jo crec que Messi torna i se'n va a l'Ansu Fati. Jo ho firmo. No, l'Ansu Fati. Lo de l'Ansu m'ha cabrejat molt, Què ha fet ja? Bueno, l'Ansu Fati... Només he vist coses del seu pare. Més aviat el pare l'Ansu Fati ha fet unes declaracions dient en primer lloc que no estan gens contents amb el Barça i també unes altres que han sigut molt polèmiques, que és que ell mai dirà que el seu fill no anirà al Madrid perquè no se sap què pot passar a la vida. És... Ja, trido, no? Sí, anava a dir una cosa, però millor me la callo. La gent del Barça marxa a Madrid sovint, no es fa mai això. Bueno, ja l'últim cas que va ser en Figo? Va ser en Figo. Li van tirar el cap de porc. Li van tirar un tros... El primer vegada que va arribar al Camp Nou vestit de madridista li van tirar un puto cap de porc. Li van tirar tot. Li van tirar un de tot. No, però l'imatge és tremenda. 20 segons, algú té alguna cosa per tancar? No, 10, perquè... 10 segons, una batalla. La gent... Els fanàtics de futbol. Visca el Barça! Som molt friquis, tio. Visca el Girona i pitjors el Dalot. Anem a passar al següent tema, Jordi. Tito! Què ha passat aquest mes i per què es parla tant de la sabeta? Aquest mes, la cosa més important que ha passat a la meva vida és que ens hem anat virals. Ens hem anat virals. Una manera de dir-ho. Ens hem anat virals. Hem despegat. No hem dit una cosa, perdona, per començar el directe, que és que avui a les 12 en Jordi i jo hem anat a Ràdio Banyoles perquè a Cafè amb Llet ens havia una entrevista i ha sigut, la veritat és que molt i molt bé. La podeu recuperar a Ràdio Banyoles i la penjaran també a YouTube i Spotify. I hem parlat d'això, i què? Quins números us remenem? Perquè és tec important, ja. Remenem, vols que ho miri? Tu t'has dit literalment com... Estem a això de rebre pagueta de TV3, que ens facin un programa. Però la Corpo no tenim... Som molt amics de la Corpo, però no mireu els nostres clips. Corpo. Qui se li ha acudit donar aquest tros de cartró a l'Oriol? No ho sé, tio, però que se'l cap de pagar. Hem manejat en un vídeo 715,5.000... No, sí. Visualitzacions en un TikTok. 715.000 visualitzacions. És que podem invadir moltes coses, eh? Jo vaig flipar-se, perquè em vaig despertar... Podríem invadir Girona 7 una cosa, és gairebé un 10% de la població de Catalunya. Un 10%. Podríem invadir Girona 7 vegades, eh? És moltíssim, un 10%. És que podem invadir moltes coses. Jo vaig flipar quan em vaig despertar... Menys Barcelona, Catalunya podem invadir tot. I vaig veure 80.000 que... Jo també se'm desparé. Hòstia, què acaba de passar? No, no, vam penjar aquest clip. Bueno, per posar en context, quin clip és, Jordi? El dels noms. Plan... És una secció que va fins Jupe. Un aplaudiment per en Josep, perquè estem molt orgullosos d'ell. Més seccions en Jupe. Primera secció que faig i única, i l'única que se'm va virar. El vídeo deia... Era en Jupe preguntant quin creien que era el nom més posat a Catalunya. Que... Em vaig explicar una mica malament. No, és igual. Després ho explicarem bé. Que la gent... S'ha agafat molt a petxo, això. Que es calmin una mica. Bueno, bàsicament, el nom més posat... Més... El nom que hi havia més en aquell moment a Catalunya era Antonio. Bueno, és Antonio. Sí. El 2021 era això. Què passa? Que això s'ha generat molt de revolt? No, però puntualitza. Clar, perquè molt del revolt va ser per molts que tenen mare. Ah. Bueno, ja ho diràs després. Tot això s'ha de dir que jo trobo que ara que hem canviat el setup, aquí podríem posar una cartolina grossa amb la frase... S'estan perdent tots els valors. La gent li ha agradat molt aquesta frase, eh? M'agrada molt. No, però agrada més Mohamed. Mohamed? Mohamed ha agradat molt, eh? Mohamed també ha agradat molt. Però el pitjor és que jo vaig dir totalment en sèrio, tio. Ja, però és que nosaltres no et vam agafar gens en sèrio. No, ja ho sé. És tu que no has agafat un sèrio. Bueno, perquè no me l'esperava en aquell moment. Però perquè no vaig entendre la pregunta d'en Jupe. Jo pensava que era el nom que es posava més en el recent nascut. Sí, sí, sí. Clar, és que la vaig dir malament. Bueno, tot i així. Jo em referia en plan a la persona. Sí, el nom més comú. Més comú seria la paraula. El més comú. Bueno, en parlarem més tard. I vaig dir el 2021, però deia que eren les dades. Més tard hi entrarem més a fons, però la veritat és que hem flipat, la veritat. Hem flipat. Vull dir, manejàvem 32.000 visualitzacions, no? Tenia el que més. I...
No, crec que no, eh? Crec que era, no, no, era 18, eh? A mi el va venir just després. Crec que el que teníem més era el de 18 de McDonald's. 18. El del McDonald's. I és que 715.000... Dóna per molts documentaris. Dóna per molts documentaris que després analitzarem tots. Bueno, ara. És ara. Ah, és ara. Que us... tocara, pensava tocara. Que tenies una secció. No, no, vale. No, toca ara, toca ara. Vale. Començant, al principi tothom era en plan ja, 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 no sé què. Els feia gràcia. Tot eren riures. Però, llavors van començar a aparèixer gent radical. Estaven en contra tant que haguessin dit, a més com Antonio, en plan... Res els hi semblava bé. Res els hi semblava bé. Gent molt, en plan, molt en contra, molt de racisme hi havia. I... de tot xo. Seguidament, van començar a aparèixer gent que eren racistes però només en plan amb Mohamed. Deien, us enfadeu amb Antonio però amb Mohamed no. Bueno, no comen. I bueno. Aquí tenim el primer comentari que és en Miguelito, 1966. Mohamed sí, Antonio no. No comen. Bueno, un Miguelito veiem aquí clarament com segurament vota la CUP. Eh? Literalment, de l'edat del meu pare. Comentant a TikTok. Llavors, també es va començar... va haver-hi un boom totxo i hi havia de tot tipus. Per exemple, hi havia gent que literalment ens obligava a parlar en castellà, menjar molt d'orgullosa espanyola que ens deia... hablar en espanyol, en user 28265938534390 va dir hablar en espanyol. Tio, i tu posa't un bon nom, tio, que tens aquí la clau. I t'has deixat un 4, crec. I en Daniel Alonso 12 va dir nombre espanyol i dos banderes d'Espanya. Marcant territori. És que la veritat és que aquest clip, jo crec que on ha calat més és a l'àrea metropolitana, no, perquè hi ha una de panyota als comments, que bueno. No, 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 però hi ha gent dient aquests que... que critiquen Barcelona quan ells només van amb tractor i no sé què. Ha pillat també molt a Madrid, però. A Madrid? Ha agafat a Madrid. És que, una pregunta, la gent de Barcelona, en plan, fora de Barcelona, què es pensa que hi ha? Vull dir, que no existeix res més, no? Entenc. Camp on corre la Heidi. Els típics de... una vaca. També hi havia gent que deia... el que ha dit, en plan, que estava molt a favor de que Adrià hagués dit Mohamed. Deia un... en Cosues, 16. El que ha dit Mohamed sap del que parla. I l'Adrià diu, Mohamed, ja, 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 ja. S'ha de dir que potser és el comentari amb més likes? Sí, són els dos comentaris amb més likes. És que no, és que té quasi 5.000 likes. Sí. No, un escàndol. I després, en Tetuani Boy va dir, insultaré l'Adrià, perquè sí. Perquè... diu, moja, diu el cabron. Tots no, però... el cabron per la puta cara. No, però és així amb col·legueo. Sí, jo crec que és amb col·legueo, però tot s'ha de dir que jo he flipat, perquè poder tenim, què, 400 o 500 comentaris? Sí. Racistes, així, els que vulguis. Ara, ni un hater a nosaltres. Ho hem fet molt bé. Ningú ens diu... Bueno, calma. És un hater diferent. Jo només haig de dir una cosa que... És un hater de... el de hablar en espanyol, en plan... Bueno, però això perquè són tontos, què vols que t'hi digui? Van arribar a dir... van arribar a insultar el meu pare, tio. Sí, no, va... no, pobre Xevi, amb el Xevi no, eh? No és un insult, eh? No és un insult. No li van dir cabrón o algo? No. Van dir... Si consideres que és un insult, poder tens un... No, m'he equivocat de comentari. El teu pare és un Mohamed. M'he equivocat de comentari. Em vaig veure un altre que deia això. També, després, això, hi havia gent que eren... en plan, és que està patat, això. Molt pesats que deien, en plan, que no, que Antonio no és el nom més posat, és el nom que hi ha més. Sí, que ja ho sabem, que en Jupé no va dir bé. En tia Maiker va dir, no, home, no, hi haurà molts Antonios, no et dic que no, però de nadons? I la Andrea Piñera Pons ens ho ha volgut explicar-ho tot per... Gràcies, Andrea. Un aplaudiment per l'Andrea, sisplau. Si és el més posat, hauria de ser que concentra més nou nascuts. Antonio seria el nom més comú. És que això ho fica en majúscula. Sí, perquè s'entengui. Jo crec que es va ofendre. Gràcies. No, jo crec que sí. Jo crec que no va dormir aquella nit. Molta gent així. Sí. En plan, sí, que té raó, ok. Sí, que ens ho pensa equivocat. Que no vas comentar, és que tothom deia això. Que li he de tornar a ficar. I per acabar, hi ha gent que donava la seva opinió. Bueno. Tenim la Letizia Martos 722 que va dir el meu fill es diu Marc i l'altre Eric. Molt bé, Letizia. Vale, Letizia, gràcies. Gràcies per dir-ho. L'Àlex va dir Pol Pau... i aquest crec que no està en pantalla, però en Belileve va dir hi ha un nom molt bonic que m'agrada molt i no es posa cap, és Jordi. Doncs mira, Jordi, com et dius tu, Jordi? Jordi, Jordi. No es posa. Pues... Jordi, aquest tuit una mica menjadeta de... sí, no. Crec que són nom preferits i no es posa mai, sí. A veure, jo crec que Jordi es posa, no? Es posa, no crec que és top noms de Catalunya. I per acabar, tenim
He fet un top 3 millors comentaris. Ojo, top 3, eh? Comencem el primer, que en... aquest tio té un nom molt raro, no el diré. Diu, em dic Arola, ajuda! Bueno, des d'aquí t'enviem escalfa, eh, Arola? Esperem que tot millori. No és lleig, Arola, no? No sé. Bueno, li fiques una de baixa i és Barola, però bueno. Però es podria dir Arola, també, al TikTok, es diu Tojas y Juegos. Arola, si no t'agrada el nom, pots anar a canviar-te el nom. Home, és complicat, eh? Home, sí, complicat és. T'han de firmar, en plan, has de buscar gent que et firmi, que en plan digui que aquella persona realment es vol canviar el nom i que... Molt de papeleo. I molt de papeleo. I molts de permisos. Crec que només es pot fer per diminutiu de nom, eh? Què dius? Arola. Ah, sí? Tu ara pots venir i dir-te Antonio? Ho fem? Sí. Va, per 80 subs en canvi del nom Antonio. Molaria. Em seguia amb el següent comentari, que és la Marta Salvan ens va dir el podcast d'en Biel. No sé qui és en Biel, jo. Qui és en Biel? I pregunta, una persona li pregunta, en punt li pregunta, quin Biel? I li respon, un Biel. Sí. Ja t'ho faràs. Ja t'ho faràs, sí. Jo no conec a cap Biel, eh? Tenim top 1. I el top 1 és... Ojo! L'Abel. Abel, que va passar, diu... Anton tiro liro liro i 10 puntets. Bravo, Abel. Anton tiro liro liro. 3 puntets en plan, què dit, això ho deixo aquí. Sí, jo ho deixo aquí. I me la tala, ja em vaig. Deixa'm, vaig. Deixa't aquesta joia. Què se li passa pel cap per respondre aquestes coses? Sí, no, però jo he entrat al TikTok d'aquest tio i estava una miqueta zumbat, eh? La vida que va passar. Jo me l'imagino d'estar a casa i dient... Va, tant ell, aniria a comentar això. Anton tiro liro liro. Ah, he vist aquell TikTok, vaig comentar. S'ha de dir... que jo vaig estar rient un rato, eh? Em va fer... No, sí. Va ser molt bé. No, i tot s'ha de dir que, realment, hem trobat molta gent que ens ha dit us he vist pel TikTok. És fort, això, eh? No ens pensàvem mai que això passaria. Gent de la classe, que no has parlat tanta vida. El teu profe, no? El meu profe de pràctica em va dir... Tu em sones? Tu has fet alguna cosa? Tu et dius Antonio? O Mohamed? No, em va dir... Fet l'Anton tiroliruiru? Tu ets aquest que ha dit Mohamed per TikTok, no? Sí. Molt bé, vale, molt bé, aquí. Doncs. Home, ha donat de molt l'Antonio, eh? Li estarem eternament agraïts. Jupe, què ens portes? Ara obrirem notícies que ha trobat l'Adri. Sí, coses que l'Adri va dir. Per què no, en parlarem. Ens hem quedat sense coses de què parlar i l'Adrià ha buscat notícies. No. Notícies que han passat aquest últim mes? Se'n diu Twitter. Bueno. La jungla, bàsicament. La primera... ja me'n corregirà si m'equivoco. Sí, jo et faig suport. Un home dona esperma no sé quantes vegades i se li troben 500 fills? Sí, bàsicament, un home tipus, va anar a donar esperma a diferents llocs de... no sé ben bé d'on és, però a molts llocs i no tenia registre. I tipus, ells, oh, encantat de conèixer-te, t'acceptem el teu esperma. Bueno, és que de fet, li han demanat que pari, no? Sí, clar, li han demanat, sisplau, pare, wow. Perquè literalment té 500 fills biològics. Home, que parlen d'esperma cobres. Sí. Doncs això. Jo he de dir una paraula que escriu tot això i és padreada. Literalment. Sí, literalment. Però és que a més això de donar esperma ja en van parlar. Sí, no, a mi va fer gràcia perquè vam parlar-ne això i va i surt una notícia així. Aquest va trobar un buit legal en aquella conversa i va dir vaig aprofitar-me. Aquest és el meu moment. És el meu moment. Què faríeu amb 500 fills? Sí, tu anava a dir, tu com vols tenir 11 per fer un equip de futbol, aquest amb 500 pots fer, bueno. Joder, faríeu... un equip de futbol americà... Literalment pot invadir Cornellà del Terra. Que pot invadir Cornellà. Pots fer els manalles tu sol. Hòstia, i el superaria de calla, eh? Sí, no. Més que amb 500 persones. I a l'herència serà complicat. Déu-n'hi-do, molt bé, Adrià, per aquesta notícia tan xula. Gràcies. Tens més, no? Bueno, sí, una altra notícia. Vinga, som-hi, segona! Vaig trobar una notícia random per Insta que, bueno, bàsicament un aficionat al futbol americà va fer una aposta de que un espontani saltaria al camp. Vale? Després va anar allà al partit tan tranquil i va dir hòstia, no hi ha cap espontani. I he apostat no sé quanta pasta. I sabeu què? Jo seré l'espontani. I ell mateix va treure la camiseta, així, el típic que fan, i se'n va anar enmig del camp i el van pillar, li van posar 500 euros de multa. Però la part bona és que, clar, ell va apostar que saltaria un espontani, doncs va cobrar la recompensa. No sé quants milers d'euros, no sé si 300 euros. Va sortir a compte, no? Sí, clar, i es va sortir tant a compte que el cabron va i es compra una girafa.
Gràcies a res més de fer la vida. Aquest és un puto geni. El Pau es cobra 300.000 paus. Imagina't si tinc un pensament al cap, rotllo dir, mira, apostaré, que també et dic, no sé quina casa d'apostes té com apostar que surti un espontani. Jo crec que ja ho veurà. No, jo crec que sí. Tipo ha de ser, tu pots... 100, potser, o més. Molt bé. No sé, no tinc idea, no controlo. Però realment és bona, saltar tot espontani. Sí, no, però la gràcia de la notícia... És que es compra una girafa. Òbviament, ja, però... una girafa. I a la notícia surt al pati de casa seva amb una porteria i la girafa allà al cantó. I el tio allà al cantó de la girafa. Quan val una girafa? No ho sé, però des d'aquí promocionem no comprar animals. No, comprem animals, eh? No, no el compreu, però no crec que hi hagi una girafa en el protector. No sé d'on és aquest tio, eh? T'imagines? Vas a buscar girafes. El protector pots agafar, mira, aquest siamès i una girafota. A la bossera municipal et trobaràs. Allà, sí. Una cosa, algun dia podem parlar d'aquell home d'aquí Banyoles que... Un? Allà a les Estunes. Hi havia un lleó, hi ha una notícia de TV3, si ho busqueu. No en parlarem al pròxim podcast, va. Hi ha una notícia de TV3 d'un tio que té un lleó en una gàbia. Tenia, bueno, ja fa temps. Però no estic parlant d'aquest, eh? Un altre. Tenia un zoo? Hi havia un que tenia un zoo per allà. Sí, i es veu que hi ha com dos búfals a darrere l'estany. Això és una altra cosa, Adrià. Això no és un multimilionari que tingui un zoo. Això no és propietat de ningú. Són uns animals que han introduït aquí. M'ha sobtat que haguessin búfals arreu a l'estat. Tenim un altre sub? La tenim o no? Qui ha sigut? Xicling, eh? Qui ha sigut? Que ha sigut l'afortunat. L'afortunada? L'afortunada? Conzio. Qui? Conzio. Conzio. Conzio, vamos! Bé. Sabeta. Esperem, doncs, qui s'ha de menjar el tall de ceba. No esperem resposta, no? Bueno, anem fent, sí, i tant, ja que s'ho vagi pensant. Jo vull parlar sobre la pell d'aquest tio, en plan, el de pagaré perquè surti un espontani, ja seré espontani, és una cosa molt òbvia, però... És com que... Sí, és de les típiques coses que són molt òbvies un cop algú les fa. Com allò d'aquell que va denunciar Red Bull perquè no li donava ales i va guanyar. O una que va posar un gat al microones va denunciar dient que no deien que prohibien posar un gat al microones per assecar-lo i va treure molta pasta també. I els anuncis d'Axe, quan fa que no veieu un anunci d'Axe? Molt ara que ho dic. Saps què va passar? Un home va denunciar a Axe perquè l'Axe prometia que lligaries. Què? Que lligaries. I no va lligar una merda. I no va lligar, va presentar la denúncia, tot el procés... És que això ho has d'especificar molt bé. Aquest tio és molt pringat. Axe ja no fa anuncis. Imagina't tenir tant de temps lliure com per agafar algú que t'apoyi en aquest cas. És a dir, per la meva boga... Però és que si això funciona, cobres el suficient com perquè te solucioni la vida. Un tio random ha fet que una empresa com Axe no faci anuncis de... Qui se l'ha de menjar? Tenim ja missatge? Sí, home. Qui? Adrià, tu ho veus? Diuen que l'Adrià volen que calli un puto rato. I per tant li volen donar. Calla un rato, va. Adrià, doncs vinga. L'Adrià que li és bastant igual perquè abans ja se l'ha menjat. Sí, va dir que li agradava. Adri, a menjar un rato. Que consti que abans m'ho he menjat. A la vostra salut. Sí, i a la del sub. Gràcies. Tot ajuda. Va, anem acabant la secció de l'actualitat. Jordi, ens portes l'última cosa. Es va fer viral un vídeo a Twitter. Gràcies, chat. Una persona li preguntava a una noia que què li havia passat en una cita que era la pitjor situació que li havia passat. I va fer una cita amb un tio que quan van anar al bar i ell es va demanar una cervesa i ell un cacaulat. Queixava que havia demanat un cacaulat. I que en plan... Era un... Has vist el vídeo? Sí que l'he vist, però em sembla una estupidesa. Sí, bàsicament. La noia ha nascut del... Home, és que... Jo crec que demanar un cacaulat. Sí. És una green flag, bro. Demanar un cacaulat. Jo realment trobaria més red flag anar en un bar que tu demanessis un cacaulat i l'altre demani, no sé, un bittercast. No. Un bittercast. No, però bittercast te l'accepto. Sí, el bittercast el deuen tenir comprat. El que no t'accepto és l'Aquarius. Si tu vas allà i demanes... Ui, aquesta és la meva pregunta. Te'n demanes un Aquarius o una Trina, jo agafo't i me'n vaig. Jo era Team Trina, quan era petit, perquè el gas no m'agrada. Hòstia, d'aquesta... N'ha fet la Trina? Segueix existint. Ah, sí? Sí. Una cosa, una pregunta molt important. Els vostres pares diuen Trinaranjus? Sí. No, Trinaranjus. Sí, no, Trinaranjus. La meva ja ho deia. Però no hi ha Trina d'algú que no sigui Naranjus? Sí, Trinimojus. Molt bé.
Doncs, home, que demani una trina també és fort, eh? Però jo crec que ja no li donarien. Jo conec certa persona aquí al meu costat que amb la trina i... obert una vegada... Buah, estava boníssim. Sí, sí, tu vas passar molt bé, no? Vas petar fort. L'endemà no, l'endemà no vaig passar. L'endemà no, eh? També s'ha de dir que hi ha gent que es demana molt, coses molt rares, eh? Rotllo, sí. Una infusió de te verd i d'aromes de Montserrat. Un cafè amb sucre moreno i llet d'un avestruç. Sí. Literalment, hi ha segur llets que... molt rares. Tu has un cacau d'at fred i vendre pel cul. Ara. No, crec que el color allò tenia el dels teus pantalons. Eh? No, si mai us trobeu en la situació, primera cita, algú que heu quedat per Tinder, i us trobeu davant d'algú que fa un cacau d'at, no patiu que aneu pel bon camí. Sí, és que aquella sí. persona és per tota la vida. Sí, és una cosa maca demanar cacau d'at, vull dir... Aquella persona és per tota la vida i no us defraudarà seguríssim. La gent que veu cacau d'at és bona gent. La gent que veu cacau d'at és molt bona gent. Sí, sí, sí. Són la típica gent que abraçaries. És gent que té les coses clares, que diu, un cacaulat, perquè tinc personalitat. I els és igual el que els diguin. Amb confiança. Li és igual el moment, sempre... A veure, una cosa, tampoc són perfectes els de cacaulat, eh? Cacaulat, podeu patrocinar la Sabeta. Hi ha una paret molt grossa aquí darrere per... S'ha d'omplir. S'ha d'omplir. Per el que sigui. Fem una crida que els patros ens... Fora conyes. La paret és blanca, és molt gran, i s'ha de ficar moltes coses. Cacaulat ara està fent com un packaging super raro i maco de diferents ampolles de cacaulat amb els tipus que tenen i així, i tot en una caixeta molt bonica. Bueno, que ens l'enviï. Això arribés. Sí, poseu-nos en contacte amb nosaltres. El CEO de cacaulat, si vols venir a les Sabetes, es compra. CEO. També. El CEO. Perquè dir CEO directament. No, és que no, m'agrada que aquestes empreses CEO. Com cacaulat o també deu haver-hi, no sé, Casa Tarradellas. Casa Tarradellas no és, també no és gaire català, eh? Ah, no? No. Va canviar la seva seu. Bueno, però és igual, però té CEO. Si parlem del CEO de cacaulat, jo penso en Willy Wonka, eh? Com a mínim. Sí, sí. Cacaulat sí, una persona normal. Cacaulat fred o calent? Cacaulat sí. Fred o calent? Home, depèn del... Home, jo calent. Depèn de l'estació de l'any. Jo calent, té més gust calent, però... Té més propietats. A l'estiu és una merda. Però has d'anar al tanto a demanar un cacaulat calent. És a dir, imagina't que vas a un bar i tens 10 minuts, allò, fer una cosa ràpida. No pots. Cacaulat calent no pots perquè et cremaràs la llengua. Et cremaràs la llengua i te l'hauràs de canviar per una de nova, perquè no és que te'l portin calent, és que te'l porten... Te'l cremen. Literalment, si posessin un termòmetre, el termòmetre rebentaria tot ple de mercuri perquè és que te'l posen a la mateixa temperatura que el sol. Jo l'altre dia em vaig demanar un cacaulat tebi. El millor cacaulat que m'he volgut a la meva puta vida. Cacaulat tebi? Perquè natural no vaig voler. Un cacaulat amb gel. Uah, això sí que és terrible. Però com es fa el cacaulat tebi? Te'l fan calent i el deixen refredar durant mitja hora? No, és una miqueta, estava escalfat només una miqueta. Estava boníssim. Hòstia, diguem que li vagi al cambrer, sisplau, un cacaulat tebi. Vaig dir un cacaulat tebi, jo. Dos collons, eh? Però vas dir tebi directament, va dir calent o fred, tu vas dir tebi. No, no, vaig dir un cacaulat tebi. I ja està. Mira'n els ulls sempre, perquè... Amb el cacaulat tanquem la secció de l'actualitat. I, al tanto, perquè estrenem nova intro, perquè ara comencen les seccions de la Sabeta. A les seccions de la Sabeta. Sex! Seccions. Molt guapa. Està bé, eh? L'estrenem avui. Com sempre, la banda sonora que ens fa Rocco Banana. És que no podria ser altra. No podria ser altra. Vull dir, ara posem aquí Miguel Bosé, no quadra. Adrià, avui comences tu. Jo? Comences tu, endavant. Jo. Bueno. La meva secció es tracta d'un joc. Tipo, jo us diré una frase i haureu de dir a partir de quantes... Bueno, a partir de certes coses... Per exemple, us poso un exemple, va, perquè sí, s'entengui millor. Sí, no? Perquè no t'hem entès de res. Crec que, Jordi, tu vas ser un exemple semblant. A partir de quants cubates faries una cosa. Però no sempre serà de cubates, vale? Vale. Tinguem en compte. Vale, la primera és... Gravo, aquesta va per tu. Va. Crec que me l'has fet abans i jo te la repeteixo. Va. Per quants diners et faries soci del Madrid? Diners, eh? Estem parlant de... Estem parlant de diners. Calé, amb... Metàl·lic. Amb metàl·lic. Amb metàl·lic. Uf. És del Madrid. Passat a blanquejar. És del Madrid, ja. El Madrid ja es blanqueja. Hòstia, tonta. A mi ja m'ha vingut al cap la resposta de Crypto Bro d'en Jep, eh? Ja la tinc, eh? No, però jo no faig... Bueno, després podeu dir l'opinió i tot. És que a mi m'és igual. Bueno, clar, l'he fet tan grau perquè... Ho... Jo... No, a veure, jo diria que a partir de, no sé, entre 10 i 20.000. 10 i 20.000 euros? 10 i 20.000, boig. Oh, yes. Vale, aquí ve la meva resposta de Crypto Bro. Després és com l'Aznar, que en la intimitat parlava català. Clar, això ho deia l'Aznar. En sèrio? Doncs en l'intimitat seria el Barça. L'Aznar era el de Maquiavel, no? Era el que estava a favor de no sé què, Maquiavel. Sí, era aquest.
Vale, la meva resposta cripto, bro, escolteu-me. Jo l'agafaria gratis i el vendria cada partit. Com pots fer un carnet gratis? És a dir, quan t'haurien de pagar per ser soci. Per ser soci no, per ser fan. Bueno, per... Home, però si ets fan seràs soci. Jo què sé, tu ets fan del Barça, bueno, no ets en resum, soci. Me donen el carnet de soci gratis, sí. I a cada partit me'l venc. Molt bé. I me faig milionari. Ingresso passiu. Ni li havien preguntat a l'Oriol, eh? M'ho havien preguntat a mi. És que la meva ment de cripto no ha pogut aguantar. Adrià! Bueno, ara aquesta és en general, vale? Va. A partir de quantes fotos penjades al gym creu que comença a fer pena? A la primera. A la una. A la primera. Depèn. A veure, especifiquem. No, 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 no té per què, no té per què. Especifiquem. Tipo, que parli primer el gym bro. Gym bro. Jo gym bro. És que no hi ha gym bro. Amb més gym bro, diguem. No, gym bro, amb més. El que més. El que més. El que ha trepitjat més vegades al gimnàs. És que depèn de com veig les fotos. Però 5, jo crec que és un límit. 5? A partir de 5 ja... Depèn. Com depèn, història o post? Ja. Com a post. Canvia molt, eh? Un highlight d'històries de gym i ja comença. Home, no. Ja fa pena. Un post directament. Un post és pena directa. És pena directa. Un highlight és peneta. Ja, jo crec que es depèn de com és bueno, la foto, a veure, saps? També, en plan, si una persona vol penjar el seu problema, accepta. L'altra sí. Cosa és que te pengi un TikTok d'ell en una màquina aixecant no sé quants quilos. O tu, per exemple, estàs allà al gym fent el teu exercici tranquil i va un pau allà a la finestra i es grava aixecant així per la cara. No, estem parlant de, es pena. Clarament, es pena. Personalitat jo... gym, bro, tipo, si et dediques a fer contingut sobre el gym, no fas pena. N'hi ha que sí, eh? Que sí. Sí, n'hi ha que el tanto, eh? Ja sabem, no?, de quin tipus de personalitat estem parlant. Bueno, jo crec que estaria entre 1 i, què hem dit, 1 i 3? Ja, però després del 3 què va? No, després del 3 ja és presó. És que clar, no, és que has de pensar, en plan, a partir del 4 ja... Es perden els valors. De 4 a 12 sí. Ja. I... No, però això és que passa també. Què passa? El fet... Que tothom s'ha calat de cop. Sí, sí. El fet de ser gimbro no només és penjar fotos, també sí. Porta com moltes coses a darrere. Sí, és un valor, valors. És com el que jugava a futbol a primària, ja era d'una pasta diferent. Gimbro se nace, no se hace. Ara. Se nace. En plan, tu neixes siguin un gimbro. Jo em refereixo a això a tota la personalitat que comporta ser gimbro. Sí. Hòstia. En plan, la majoria dels gimbros insultaran a una persona gorda que veig. No, però és que passa. Jo abans estava pensant, no, en plan... Aquest debat en plan gym bros i cripto bros, jo crec que els cripto bros són 10 vegades pitjors que els gym bros. Perquè hi ha gym bros que són bona gent. No crec que hi hagi cap cripto bro, tampoc em conec, eh? Però que siguin bona gent. Tots fan cara a la gent. Necessito canviar de tema un moment. Sí, anava a dir, deixem-ho aquí i anem al següent. No, només una cosa. És que m'ha vingut al cap gym bros, la Marc. Diràs, per què has arribat de gym bros a la Marc? No ho sé, però és que m'ha vingut al cap la notícia d'una que va penjar un Insta Story dient que s'havia fet un piercing al Malik. Ah, ho vaig veure. Perquè tingués la seva filla. Ho vaig veure. Sí, sí. No. No era un piercing al Malik. Era que s'havia operat el nas. Ah, és això. Una tia que va penjar un TikTok dient m'he operat el nas, així la meva filla sortirà amb el nas mac. Uau. Imagineu-vos que fos així, com seria el fill d'en Black Alien Project? Black Alien. Directament Black Alien, no neix, jo crec. Bueno, però no podria tenir fills amb Black Alien perquè és a partir de polla. Ah? No, la llengua, no? La llengua, té... No té llengua, de fet. Va posar la polla en lloc de la llengua. Es volia treure una cama i li van prohibir. Es volia partir la polla. Sí, sí. Es volia treure una cama, volia anar amb una cama. Va, Adrià, següent. Adrià, bueno, i... és l'última ja? Sí, jo diria, en tinc unes quantes, però diria per acabar. Sí. A partir de quanta gent deixeu de saludar a tothom? Per exemple, vosaltres esteu en una sala i hi ha tres persones. Vas allà i li dones la mà. Hola, què tal? Bon dia. Això també depèn això de... Això ho he vist de per TikTok. Sí, és que a mi m'ha sortit aquest matí. Si no, el canvio... Sí, no. Allò de que entres i fas una abraçada a tothom o, ei, tio, què? Jo entro per la porta i, iepa, i et com saludar. No, és que en Josep ni amb una persona no ho fa. Jo ho faig a casa, tio. Així, també. Dic hola, bones a tothom i cap a casa. No, però voler ser tothom no, jo dic iepa. Jo si hi ha nucli de confiança ho faig. A partir de les, no sé, de les 5-6 ja m'ho repenso més. Si jo agafo molta ansietat. Si n'hi ha 4 o així, ja... És igual una abraçada no, però un... Una mica de toque.
No, però és que a veure, si hi ha 10 persones i has d'anar durant la mà fent dos... No, home, això només... Sí que hi ha una situació que cancela, és igual la gent que hi hagi, jo crec, que és un aniversari. Sí. Imagina que et fan una festa sorpresa... Sí. Has de saludar tothom. Home, has de saludar tothom. A tu que te'n van fer l'altre dia. Què tal? Ho dius per algú? No, però jo què sé, aquell tio, aquell que hem dit abans dels 500 fills, li fan una festa sorpresa a tots, doncs home, saluda'ls. Saluda'ls. Però no coneixerà ni la meitat. Bueno, hi ha dos, poder conèixer. No coneixerà cap, de fet. De fet és anònim, no en coneixerà cap. Molt bé, Adrià. Bona secció. Merci. Seguim. Passarem amb l'Oriol. Oriol, què ens portes bueno, avui? Començant que la m'han dit que la secció de l'Oriol avui està molt currada. No, és una puta sí, merda, grau. El primer que anava a dir és que era una merda. Per què me poses pressió? No es pot dir això, Oriol. Bueno, la meva secció d'avui, bàsicament, aquesta tarda m'estava avorrint molt i he decidit parlar amb el xat GPT. Hauries pogut venir dic, a jugar, també. S'estava avorrint, però fill de puta ha vingut. Sí, ha vingut. Mitja tard, eh? Era per introduir la secció. Va, sí. Dic que havia parlat amb el xat GPT. Ets un fake. I la meva secció va sobre el xat GPT. Perquè us feu una idea... hi hauran parts de la secció que participareu n'hi haurà que no. Començarem per les primeres preguntes que li he preguntat en el xat GPT per saber quin tipus de IA és, no? La primera és fes-me un top 3 de presentadors i presentadores de TV. Wow. Què t'ha dit? Toni Soler. És de 1 a 3 o de 3 a 1? Top 3, top 3 de 1 a 3. Xevi Chirgo. Qui és aquest? I Lídia Heredia. Aquesta sí. De la Teresa el primer. Aquesta és la que va fer, sí, estava als matins, de o està. Tio, el busco. Xevi Chirgo. I què es basa aquest top 3? I jo li he preguntat, per què no hi ha la Melero? I m'ha dit, la Melero és una presentadora molt coneguda i reconeguda a TV3, però en aquest cas he fet un top 3 basat en la meva pròpia opinió i preferències personals. Pues bé, friki, ChatGPT, tio, yeah, deixa'm dir-t'ho, eh? Això no vol dir que la Melero no sigui una excel·lent presentadora, simplement que en aquest cas no ha entrat en el meu top. Ai, aquest sempre tan políticament correcte, eh, el xat. Yeah. S'ha mullat. Jo, he aconseguit que es mullés. M'ha costat molt, eh? Jo... No, m'ha costat molt que es mullés, eh? Joder, és que és un pesat el xat GPT. Vull dir, tot el rato que no vol donar la seva opinió perquè no en té. Doncs la dons, com ara. Aquí me l'ha donat. Molt bé. Ja bé, bien por ti. Següent, li he preguntat qui guanyaria una carrera entre en Fernando Alonso i en Rayo McQueen. Fàcil. Fàcilíssim. I l'ha tingut molt clara, eh? Curva lenta, Fernando Alonso. Alonso, Xevi Chirgó. Autor del llibre M'explico de la investidura Chirgó. Sabeu què us dic? Això de què us dic? Això de què us dic? Això li agrada al xat GPT. Bueno, doncs, sobre la carrera entre en Fernando i en Rayo McQueen. Rayo. En Fernando. En Rayo. Uf. Jo depèn del cotxe d'en Fernando, eh? És que jo dic més... Són diferents cotxes. Jo dic més, guanyaria en Fernando traient la llengua en Fernando. Jo diria... Jo crec. En Fernando, també. En Fernando Alonso és un pilot de Fórmula 1 i en Rayo McQueen és un cotxe de ficció de la pel·lícula d'animació Cars. Que també és un cotxe de carreres. Com a cotxe animat, en Rayo McQueen no té una velocitat real, ja que la seva velocitat està subjecta al que se decideixi la pel·lícula. No obstant... I assumíssim que es tracta d'una hipotètica cursa de cotxes en la vida real, és probable que en Fernando Alonso, un pilot de Fórmula 1 professional amb molts anys d'experiència i molts èxits en el seu palmarès, tingui més possibilitats de guanyar una carrera que en Rayo McQueen. Què dius? Que és un personatge. O sigui, demà a les 7 del matí, Alonso guanya la 33. És un pringat en ChatGPT, deixa'm dir-ho. Una cosa, és un paràgraf enter per no dir res. No, no, ha dit que en Fernando Alonso té més opcions. Que en Fernando Alonso té més opcions. Ha dit que té més opcions. Perquè no s'ha vist Cars 2. Tupíssim. Cars és una cosa de què hem de parlar algun dia. Els cotxes de Cars tenen ulls, però és perquè hi ha una persona a dintre que indica els ulls de davant. En plan, són com cotxes mutats genèticament. És com la carcassa, saps? És com són com tortugues. En plan, i per exemple, després podem parlar també del tema... Com neix? En plan, són cotxes petits i van creixent? No, perquè pel tubo d'escape. A les pel·lícules de Cars no surt mai en plan cotxes bebès. Són què són? Surten bebès i es fiquen dintre cotxes quan són adults? I jo vull parlar de les grades, tio. Com estan posats a les grades? L'altra cosa, com tenen fills els cotxes de Cars? Ui, no. No entrarem aquí. No entrarem aquí. Bueno, li he preguntat al ChatGPT. Va, n'hi he preguntat més. Vinga, va. L'última que no té resposta. Que m'ha dit d'un de pop en català. El que li agradés més. Que s'inventés un títol de pop en català i m'ha dit Despertar a l'alba. No, un que s'ha inventat un títol per un disc de pop en català. Com Viva, que traurà un disc. Ara. Despertar a l'alba, Somnis de sucre,
i abraçades al buit. Creus que podrien, creus que podrien despertar, ser... Despertar l'Alba està guapo, eh? Tot defineix bastant el que és el pop en català. Sí. Home, abraçades de sucre. Poder és un disc d'en Jordi Tonietti. No, és un disc de xarango, abraçades de sucre. No, xarango no diria més abraçades, no sé, abraçades d'ocells. No, xarango seria... No, el xarango no posaria sucre, segur que no posen sucre al iogurt. El trenca mai acaba. El trenca mai acaba. Ara. Alguna cosa així. Era una cançó, això. Bueno, no ho sé, no ho sé. El tren del temps. És probable. És el tren del temps. Bueno, vale. Li he fet moltes preguntes al xat GPT, però crec que faré l'última. Va. És un joc on participareu tots. Vinga. És curtet. És una mica copiada de Twitter. No passa res. Li he dit que s'inventés 10 noms de pobles en català. Ja que aneu tant d'aquí, que us sabeu molt els pobles petits de Catalunya, que us voleu... El podcast. Ens està tirant merda. Sí, no? sí, però té més de podcast. El meu primer podcast li estic tirant merda. Adrià, començarem per tu. Et diré 3 noms de pobles que sí que són reals de Catalunya i un que no ho és. Serà el tercer. Vale, comencem. Ultramort, Montferrer del Maresme, Parlavà, Matajudaica. Matajudaica no existeix, tira. I el que no existeix és... Montferrer del Maresme. Ah, merda, jo havia dit que si t'ha... M'he fiat de tu, tio. Tonto. Quants has dit? 4 o 5? Tonto. 3 de reals i un de... Següent, Marc. Anirem pel següent. Som-hi. Opció A, Prades. Opció B, Sant Llorenç del Vallès. Opció C, Rupit. Opció D, Meranges. I entre la B i la D, que a veure, repeteix-me la B. Sant Llorenç del Vallès. Del Vallès vols dir del Bages? No dic res. Si és del Vallès, si és del Vallès, no, Bages no. És Bages, clar, és perquè... Vale, Sant Llorenç del Bages. L'última és mentida. Pues no, perquè és Sant Llorenç del Bages. Sant Llorenç del Bages. És un fill de puta, eh? Sí. Jo sé que existeix similar, Prades, però el llúpol de Prades, que és un anunci... Jo per les patates. El llúpol de Prades molt... És que és un anunci que fiquen llúpol de Prades. Jordi. Va per tu. Opció A, Altafulla. Opció B, Valls de Montseny. Opció C, Castellà de Nuc. Opció D, Valls de Montseny. Ticlin. Home! Una cosa. No esteu veient com el... Com actua, eh? Sí, és un poc fàcil. Sí, afegeix com cosa... En aquest n'hi havia... En aquest... Però Castellà de Nuc... No és, en plan, no, sempre està ficant com a darrere del poble fake, fica com un lloc real, Maresme. Sí. Montseny i tal. Sí. Ara ve quan me la fa a mi i jo la fallo per això, saps? Jep, anem amb l'última. Opció A, Tavertet. Opció B, la Roca de la Sínia. Opció C, Sant Pol de Mar. Opció D, Santa Coloma de Cervelló. Ui! Coloma de Cervelló, cuidado. Vale. Pots repetir la B, que no l'he entès? La Vall de Sínia. La Vall de Sínia? Aquest enquadra la Roca molt, de la Sínia. Ah. Perdoni. Enquadra molt, eh? No, enquadra més la Vall. Mac. És la Roca de la Sínia. La Roca de la Sínia. Hòstia, mira que i fins aquí el xat GPT. Gràcies, xat. Parlant sobre Catalunya. Gràcies, xat. Sí, molt bé, Jordi. Li havia demanat fins i tot un himne de Catalunya. Per què, canviar... no? Burro. Sí, però era una merda. És vale. Que un cop de falda. Ens quedarem amb Gijantes. Jordi, de la teva secció, som-hi. Bueno, no és una secció. És una proposta que tinc. Ah, vale. Però té nom. Proposta Olímpica, fica aquí, eh? Es diu Proposta Olímpica. Som-hi! I quan dic Proposta Olímpica, no em refereixo que hagués estat a les Olimpiades, però Ibai Llanos, tu mateix? Podries organitzar-ho perfectament. Va, com que vora això. Igual que vas organitzar allò dels globus. El Mundial de Globus. El Mundial de Globus hauries d'organitzar això. L'Ibai sap català, eh? Ara mateix Turantès. Quan ho pengem això a TikTok, Turantès. Vale. La meva proposta olímpica és... Sabeu el Cosmo Caixa? Sí. Aquell... Crec que ja sé per on va, Jordi. Aquell... No sé com explicar-ho. Aquella activitat que hi ha... Aquell artilugi. Que hi ha dos... Sí. Una boda, i tu te sentes a cada cadira i et fiquen com una cosa al cap, no sé. Que t'has de concentrar perquè la bola vagi a l'altre. I t'has de concentrar perquè la bola vagi a l'altre costat. Sí. Doncs jo crec que hauríem de fer un torneig d'això. Això és molt top. Què collons se m'ha dit això per qui guanyava?
com la relaxació. La relaxació, la concentració. No me'n... És a dir, quan vam anar-hi d'excursió, me'n recordo que ens la va sudar a fondo el Cosmo Caixa. Vam fer un torneig nosaltres. Guapíssim. Pues jo crec que s'hauria d'organitzar un torneig i tinc propostes pel torneig. Som-hi. Podríem fer dues modalitats. Una seria en mode clàssic. 1v1. 1v1. I llavors tindríem un mode més interactiu. Tipo Kings League, saps? Ah! Tipo Kings League. Penalti presidente. Cada cop, abans de començar el partit, carteta, i la carteta fica 5 birres. Et carda 5 birres i després vas a 1v1. A veure què passa. Wow. Seria guai, no? La pregunta és si això pot anar a favor o en contra, perquè depèn de qui li va a favor. Yeah. Eh? Sí. Però és això, en juguem amb psicologia, però també juguem amb capacitat física. Més que mai, els psicòlegs esportius allà serien vitals, eh? Sí. I això. I doncs també he pensat en patrocinadors. Òbviament, per les birres. Sí. A Caudat, perquè és el nostre patrocinador ara mateix. Red Bull, perquè fa coses així sempre guais. Sí. I Negrita també, perquè hi ha el cop a mi sempre s'hi... I també, perquè també hi ha una altra modalitat que és, en comptes d'en birres, en porros. Ah? Per tant, podríem... podria venir smoking i, bueno... S'hauria de parlar amb els traficants. S'hauria de parlar, no? Sí. És que quin patrocinador pilles pels porros? Ho acabo de dir. Smoking. Pel paper. Pel paper. I ja està. Red Bull batalla de la concentració. I vai. Ibai, hazlo. Literalment, el Cosmo Caixa només me'n recordo d'això, del bloc de gel gegant que la gent hi anava allà a fotre el dit. Tothom hi ha fotut el dit. No, Josep, tothom hi ha fotut el dit allà dins, tio. O vés a saber que hi ha fotut. I vas a pensar que ell és bastant fastigós. Hi ha gent que quedava la llengua i s'hi quedava enganxats. Només hi ha... Recordo la conversa. Hòstia, la llengua, és veritat. Recordo la conversa que vam tenir amb això fa poc, eh? Aquell bloc de gel s'acaba sent petit o no? No, aquella vegada ja ho deu portar algú. No es desfagi. No, vull dir, equipament ha de portar algú perquè no es desfagi. No té sentit. Sí, home. Jo... Acaba de pareixer un espontani. Sí, si algú ha apostat que la sabeta hi pareixia un espontani, ara mateix ha guanyat, no sé, molts calés. Pot comprar una girafa. Fa mig any, no sé com... Vaig anar a Cosmo Caixa i hi havia una activitat que no havia entès mai. Sabeu aquell que et fiques a rodar? Sí. Doncs es veu que si et tires endavant, si et tires rodes més ràpid o més lent. És increïble. I aquell que tens la roda, també. També m'ho molt. Això està bé, Cosmo Caixa és un lloc on s'hi ha d'anar de peregrinatge, és com el peregrinatge de l'institut. Dic que torna a haver-hi una capibara. Molt parlar d'aquest mes també de capibara, eh? No. Jordi, fins aquí la teva secció? Fins aquí la meva secció. Molt bé, molt bona secció, Jordi. Gràcies. Amb aquest recado que li hem deixat a l'Ivall Llanos, eh? Què busca, Jordi? Ha sentit la cançó pel xat. Què ha posat? És igual. Seguim. Va, anirem acabant i anem a obrir uns melonets. Melonets tontos. Obro jo el primer? Dale. Ojo, un meló que em va deixar el meu cunyat. Tanto, eh? Tanto, cunyat. Cunyau, què diu? Els cunyats no acostumen a dir coses molt sensates, eh? Doncs el tanto. Diu, per què cal netejar la tovallola de la dutxa si amb ella aixugues un cos net? És poc sensat, això. Comentari de cunyat. Però realment... A veure... És el típic comentari que també faria, tipus... Fins on renta la... És el mateix tipus de comentari. Clar, que és car i que escapa en un cau. Exacte. És on és el límit? Comentari. I a part hi ha la humitat. Humitat. Jo crec que aquí el hàndicap a l'humitat. Sí. Però és a dir, no diu que no s'assequi, ja es pot assecar. El que diu és el rentar. A veure, anem a ser clars. M'ha assecut els ous, m'ha assecut aquestes coses. S'ha d'anar netejant. Perquè poder no t'ho neteges del tot bé, eh? No sé. No neteixo bé. No neteixaràs mai sempre del tot bé, però em van. Sí. No perd res per netejar-la. No tinc cap dubte. Molt bé. No perd res per netejar-la. Llavors, el tanto perquè aquí una persona que es diu a l'Instagram Gabri Chulasso
ha anat completament loquíssim i sense freno, dient-nos melons, i al tanto, a veure què em responeu el primer. Diu, quines implicacions pot tenir l'aparició de ChatGPT-4 sobre les eleccions municipals de Banyoles de l'any 2023? Quina influència pot tenir? Jo crec que zero, cap influència, eh? Quina influència pot tenir? Quina influència pot tenir? Creu que en Miquel Noguer es basa en el ChatGPT per fer Miquel la seva campanya electoral? Miquel Noguer és una IA. És un reptilià, en Miquel Noguer. Creu que l'utilitza per la seva campanya electoral? Jo crec que no. Com pots... En plan, li em pregunto a Xavi, què puedo decir en la campanya para que la gente me quiera? I és que l'hem pillat ara i l'estem... Si l'estem tirant la campanya... No, no, ni idea. Home, no, però, Miquel, quan hagis de preparar el debat electoral, jo crec que el pot fer servir, eh? Vull dir, diu coses molt sensates. En Rajoy segur que ho feia, vull dir... Vai, sí, per això de tant en tant... Va, jo crec que no el feia servir... No. No el sabia només fer servir. I el tanto, perquè en Gabri Chulasso no s'ha quedat content amb això, i ens diu, com està afectant la pujada del preu del Bitcoin a les últimes setmanes a l'economia de Banyoles? Algun criptoro... El Bitcoin està pujant? No estava... Cuesta abajo y sin frenos? Primer de tot... Home, jo he notat que la gasolina va més barata ara. Jo crec que... Això és veritat, eh? Jo crec que l'esclat ho ha notat, això del Bitcoin, esclat, eh? Esclat. Algun lloc de Banyoles es pot pagar amb Bitcoin, no, no? A la Brugui. Sí, a la Brugui... A la Brugui, un Bitcoin... Ah, per això es va tancar. No, no, és que va arribar algú i li va... de la cripto, no? No, va arribar algú i li va dir un Bitcoin i la Brugui va dir, bueno, doncs tanco tota la botiga teva. Bueno, i te'n vas a Brugui de Teixidor i el Bifrutes val 3 cèntims més. Hòstia, el Bitcoin està... Això és també culpa del Bitcoin. El Bitcoin està amb números vermells, eh? Hòstia, està molt picada caiguda. Jolea, coño, que ara puja. Ara puja, espera't. Home, ara s'ho compra. Avui ha baixat un 0,13, eh? A Can Comalat amb un Bitcoin et compres algo guapo, eh? Sí. Et compres una corbata guapa. No, no. Amb un Bitcoin vas a menjar. Uf. Sobrevalorat, Can Pericos? No ho direm. No ho direm. Ho deixarem a l'aire. També, he de dir, bueno, les ulleres de Can Parrassa són més cares, últimament. Deu ser pel Bitcoin. Deu ser pel Bitcoin. Jo tinc una... Bueno, no. Anava a dir una crítica. No, digues. Can Carbó. No, però... no tenien napolitanes. Hòstia. Joder, tio. I tortades? Això ja no ho sé, jo vaig voler la meva napolitana i em va dir, perdona, aquí som una flaca i fem croissant. Jo ja, que ja que estem parlant de cals aquí, Can Pedrés feu uns croissants de xocolata. Buah! De puta mare. Tio. Són increïbles. I ens la suda que siguin els croissants normals del dia abans que han quedat ressecs, ens la sopla completament. Són boníssims. Tornen loco. Són boníssims. A més que... Enxufen allà la Nutella. Sí. Ara que ho penso, Can Pedrés sí. És la del xuxu? O és l'altra? Sí. La xuxu, sí, el millor xuxu del món que el va guanyar, no sé, podia fa 20 anys. Clar, Can Carbó no tenia napolitana i vaig anar a Can Pedrés i era un escàndol també. Clar. És que la xocolata que foten és un escàndol. És que la xocolata aquella dura que posen, no. Tot s'ha de dir, jo l'altre dia, croissants, Can Pedrés, però l'altre dia vaig provar uns brunyols de Can Japet, allò va ser una autèntica locura. T'ho juro que jo dinaria brunyols de Can Japet. El meu pare sempre en compra. Millor que els cargols de Can Japet. Jo crec que els brunyols de Can Japet són millors que els cargols. Jo crec que sí, eh? No, de veritat, un cargol de Can Japet és de les experiències millors que pots tenir a la vida. Un brunyol. Ai, un brunyol, perdó. El cargol també està bé, però... No, un brunyol de Can Japet cargol... és de les millors experiències de la vida. Ha entrat una sup. Ha entrat una sup! Adri, la jaca que havíem preparat, Adrià! No, però això és per la cinquena. És la tercera. Joder, Adrià, bueno, ha de dir un nom. Has baixat tot el sufler. En aquest cas, el nostre subscriptor... Com es diu el nou subscriptor? Tercer subscriptor de la sabeta. No ho hem dit, però... Per les subscripcions hi ha material exclusiu. Epa! Va, no s'ha vist, Ja, no, sí, hi ha material exclusiu, enganxines, no? Pel xat? És veritat. Sí o no? Enganxines! És que jo sóc un boomer del Twitch. I emote, tenim un emote. Emoticons. Tenim emoticones pel xat, especials. Deixem-ho així, els brunyols de Can Japet, de veritat que són un complet escàndol. Si n'heu tingut l'experiència de provar-los, no sé què esteu tardant, aneu-hi ara, que segur que hi ha el jefe Japet fent-ne. Hi ha el nom del sud o no importa? És veritat, el nom del sud, del sud qui és? Donem la benvinguda a... Nilfu? Nilfu, gràcies! A la nostra família. Saballot! Nilfu, qui és? Jo no sé qui és, jo no el conec. Qui es menja la ceba? Per si tu has perdut, has de dir un nom. Adrià Sol de Milandit. No, pel xat no diuen noms, seguim endavant. Seguim, ja el diran.
Seguim endavant. Obrim el següent meló, que és de la Laia 106. Obria aquest? Jo, Laia 106. Josep, fot-li. La Laia 106. Heu de penjar una foto. Quan alguns... Jo tinc clar. Ah, de qui seria? Ho diem tots alhora? Tots estem parlant amb el mateix. Bueno, però no sé què direu el mateix. Serà això? Vosaltres direu el mateix. Ho tinc molt clar. És que jo ja sé què direu. És que jo saps què faria. Jo tinc ben clar. Jo saps què faria un quart. Oh, no, també. Diu una. M'agraden molt els calaixos a mi, eh? Jep, qui diries? Un, dos, tres. La Melero. En Melendi. Hauràs d'ara a Fernando Alonso. Jo també, el nat. Ousmane Dembélé. Un puto de la teva cuina, tio. Però més la foto d'Ousmane Dembélé fent així. Ja està. Aquestes quatre fotos les pengem aquí. Sí, les tenim aquí com el mur de la fama. Comprem uns marcs. Molt bé, gràcies, Laia. Bueno, vull dir abans de tot, perdó per tallar, el Barça ha acabat el partit, ha guanyat 4-0. 4? Gol de Dembélé. Això en 10 minuts de futbol o res? Perdó. Tela, eh? És que hem començat tard realment perquè poguéssim veure com acabava el Barça. Sí. Busca'm els gols, Adric. Ja t'ho dic ara. Ferran Torres, Ansu Fati, Lewandowski. Ha marcat Ferran Torres. Bueno, va, calma, va. Un següent meló que ens obre la Coral Constans que ens diu, quan el Prime de Twitch? Coral, avui és el teu dia de sort perquè ja el tenim obert. De fet, ha sigut la primera. Ja pots escriure i ja ho ha fet. És la cabrona que m'ha fet menjar tall de ceba. Llavors... Més melons que ens obrirà l'Adrià. Adrià, qui més ha obert melons? La Lucía Marí, la meva parella, ha obert un meló. Diu, dutxa, tarda o matí? Això dona molta discussió. Jo soc partidari de la dutxa als matins. A veure, tu ets team tarda o matí? Qui és team matí? Jo crec que estiguem tots d'acord. Tarda em refereixo abans de sopar, després de sopar i tot. Team matí. Tots els matins? Tu no? No, jo soc... És que és bàsicament per pentinar-me. Tot s'ha de dir. Sí, també. Jo estic igual, eh? Jo, quan... I per anar fresquet. Jo fins a acabar segon de batxillerat era team tardes. L'únic ara amb la uni, com que hi ha dies que començo tard i el dia abans em fa manda, dic, va, doncs ja ho faràs demà al matí. Però jo era team d'arribar al vespre, dutxa, sopar. Saps què passa? Que si te dutxes a la nit... No, és que... Ja és espontanis. Si te dutxes a la nit... Te'n vas a dormir. Amb el cap moll, eh? És una putada que flipes. Home, però representa que te la seques, maco. Però igualment, al matí te despertes amb el cabell... Sí. Això sí. Sí. Per això t'has de dutxar al matí. Jo he de dir que, en plan, a vegades he fet... Anar al gimnàs al tarda vespre, arribo un dutxo i sopo, era molt no, bé. Això està molt bé. És molt xil, eh? Però jo, és com, el problema que tinc és com m'aixeco, tinc els cabells aquí dalt. Sí. Aquí dalt? Sí, és una locura, els tinc aquí dalt. Te n'arriben? Sí. Clar, abans quan els tenia més llargs, literalment m'arriben aquí dalt. Ah. I no podia, tio, m'haig de dutxar. Quina putada, si no. De vegades tinc que entrar a la nit, però al matí m'haig de dutxar. Pel xat diuen tim tard, eh? Tard, bueno, un que també han escoltat al revés. Bueno, han dit el nom de fet, el Mosè ho ha dit. Però sí? Bueno. Torna tu, que pringa a mi. Adrià Soldevila, som-hi! Gràcies, xat. En porta dos, ja, l'Adrià. A l'Adrià se li pela, que a l'Adrià li agrada, tio. Que abans se n'ha menjat tu perquè volia, abans de començar. Sí, però el tercer ja potser ja no... Tindràs l'aliento, xaval. Adrià, ui, la teva. M'agrada, Adrià. Tindràs pesar-te, eh? Deu tenir. Molt bé, gràcies pel meló, Lucía. Yes. Jo segueixo pujant, l'únic d'aquest sofà, però que Tim... I el Mot també ha dit Tim tarda. Sí. Més melons per obrir, Jordi? Jo tinc un meló personal. Està més i gràfic. Ara. Porto gràfic. Meló gràfic avui. Som-hi! Porta'm la grafia. Ai! És palpable, més, la grafia. He dit que he utilitzat... Ah, vale, crec que ja sé què vol dir. He utilitzat això per putar la ceba, sincerament. Molt bé. Vols que t'aguanti el micròfon? Vale. Bueno, perdó. La pregunta és, quants quadradets heu servit per jugar-vos al cul quan cacau? Ah, jo pensava que vols una altra cosa. Vale. Jo també. Per... Jo tinc una resposta. Ja, jo també. No. Una quants no... Voleu fer un ordre o...? Me'l pots donar, necessito. Però no sí, cacau gaire, també. No, fem una cosa, que tothom agafi els quadradets que necessita per fer les necessitats. Sí, està pena. I tinc una altra pregunta, encara. A veure, quants en tens? Tres. Tres? Hòstia, tu ets tio de secar, eh? Allò que quasi ve... Doble plec. Tres amb doble plec. Jo tan primer te'n fa por que em travessi. Però, no, però això... Però després n'has de fer tres més. Tens un mal dia i això ho empapes en un moment, Oriol. Jo saps dir que no... No escatimes. No escatimo tant paper de vàter. Jo tampoc. Faig sempre tres amb doble plec.
Jo faig... Jo hi ha dies que intento... Saps allò que diuen que després de 7 plecs d'un paper ja no serveix? Hi ha dies que plega fort. Jo en tinc... Jo... No, jo doble capa i una cosa... O sigui, que amb doble capa quedin 3. Perquè així encara tens un altre plec, saps? I es pot utilitzar tot. Aguanta un moment. Aguanto. Primer el talleu i després... És que doblegar abans de tallar fa de mal fer. Ui, que ets un terrorista! No, haig de dir una cosa, que algun cop que he anat a restaurants no és que estimat en gastos i he fet com en Jordi, tio. Però després tens 200 capes, això és un mal gasto de paper d'intremendo. No, però això ho fas quan estàs fora de casa. Sí, clar, perquè no el pagues tu, no? Però el planeta 1 no té igual, Adrià. Home, Adrià. Home, toma. Jo s'ha de dir que faig... servir després per assegurar. Ara, per assegurar, què? Què és aquesta tècnica de merda? No, a veure, tio, per assegurar-nos que no queda brut, collons. Jupe, doble capa o fas així? És el de comprovació? No, doble capa o fas així? No, plegant. Vale, anava a dir, perquè si no... Ara, pregunta, hi ha algú que... Hi ha gent al món que diu, no, paper no, toallites. No, jo sé una cosa, això contamina molt, eh? Toallites humides, és molt fastigós. Això contamina molt, eh? Té, guarda'm això. Quan era petit i hi havia aquell, com era aquell que era com verd i lila? Sabeu quin vull dir? No. El de Dot? No, home, no, de toallites humides, que hi havia com un monstre que era una granota. Era una rana, no? El de Dot? Sí. El de Dot? Sí. Era boníssim, aquell packaging era brutal. Jo tinc un nivell superior. Coneixo una persona, no diré el nom, que no fa servir paper de vàter, no fa servir tovalloletes. Digue-m'ho. Se'n va a la dutxa. Ah, no. Trucazo. Però fa amb la mà. Hi ha gent que el bidet està bé. I si està fora de casa, què? I ho fa amb la mà. Si ho fa fora de casa, per collons. Una mica de sabó i aigua deu fer. Sabó i aigua. Però el tanto l'invent del bidet, eh? A veure, probablement és la manera més higiènica de fer-ho, però... El bidet, jo crec que és de... dels invents que s'han utilitzat menys a la història. Jo en tinc una casa que... Què és el xorro? Però tothom en... O sigui... Tothom en té, però no va servir gaire. Car de més no és allà? És que no... De veritat, una crida. Si hi ha algú al món que tingui un bidet a casa i que no el faci servir per deixar la tovallola o per deixar-hi la roba quan entres a la dutxa, que ho digui. Si algú fa servir el bidet per la seva utilitat... Hi ha gent. Jo crec que mereix tot l'escalf d'aquest món. Però... No, els coreanos no tenen bidet, els hi surt un xorrito i ja neteix allò. Sí. Bueno, fa la funció. Ja és molt top. Tenim més melons? No tenim més melons. Bueno, jo n'he pensat un. Quan en Jordi ha fet el del paper, he pensat que... Ah, que si va cap a dins o cap a fora. Jo aquesta discussió mai l'he entès, perquè fins que vaig sentir la discussió em pensava que sempre era cap a fora. Jo ho trobo bastant. Clar, però ara resulta que hi ha gent que és cap a dins. Què vols dir cap a dins? No entenc. Tipus... En plan... Però sempre cap a fora. No sé. Si el rotlle, diguéssim, sortint del dispensador, va així cap enfora i que tu estires, o va així cap endins i que tu estires? Va cap enfora, no? Vull dir... Jo no ho sé, jo poses cap a dintre i no ho sé. Però cap endins hi ha la mateixa... Bueno, és que estirar així... No, és simplement la manera que el fiques. Sí, no canvien res. Però podent-lo ficar així, per què el poses així? Però és que no ho mires com ho poses. No ho mires, no t'hi fixes. Bueno, com que està tancat... Què vas porrat canviant el rotllo de paper de vàter? No, però és que com que està tancat... Saps allò que l'has d'encetar? Vàter. I no saps cap on sortirà. Exacte. Que és com un... Aviam, cap on surt avui. No, és veritat! És veritat! No saps cap on et sortirà, eh? No saps cap on sortirà fins que no l'obres. Amb quin material fan el cell aquest del paper de vàter? Perquè només és una capa, la següent no està pas enganxada. La següent està una miqueta enganxada. Sí! Una miqueta, només una miqueta. Però ja ha perdut força, allò on és pascol, allò deu ser... Amb el paper de cuina es nota més, eh? Deu ser algú que fa així. Arriba. Iau, cap al paquet. Ué, és molt bona pregunta. El senyor Scotex, el CEO de Scotex, ho fa tot el dia. Quan vulgui CEO de Scotex. Si ens vol patrocinar, ja no? Sí, sí. Un paper. Que en Jordi gasta bastant de paper. Doble capa. És teu, de casa teu? Sí. Molt bé. De fet, n'hi ha molts gruixuts, eh? També esteu amb molta pasta. Quan avui hem matinat a cagar. Mira, doble capa. Ara ja, l'última cosa i tanquem els melons. Sou d'aquella gent, perquè jo n'he vist gent amb un rotllo de paper de vàter a la maleta per mocar-se.
A la maleta no, però a casa sí. A casa sí. Us moqueu amb paper de vàter? Tio, no. Quan estic refredat... Si no, a casa sí. Ah, a casa sí. Quan estic refredat tinc un rotllo de paper de vàter. Jo abans ho faig amb paper de cuina. Jo és que el primer que em trobo. És que no, paper de cuina t'arrencaràs el nas, nano. Sí. És que saps què passa? Que jo sóc molt bèstia mocant-me. Llavors, ho rebé... I el paper aquest... a molta pressió s'engruna. Llavors quedo a vegades em trinxa. No. I s'esparceix la trinxamenta. Tens de les mans. Ja putes d'anar a parar, Grau. Però tu què treus pel nas, tio? No, pres pressió, en plan, no hi ha contingut, és simplement pressió. Bravo. Va, vinga. Va, pulmons que em porta, tio. Tanquem els melons aquí. Algú té alguna cosa més a dir abans d'anar xapant? No? No. Ja ens anem fins al maig, eh? Aquest abril no hi haurà sabeta. No, bueno, no hi haurà més, ja som 1 d'abril i tots aquests dies que venen... Recordeu, el 15 d'abril, al Parc del Migdia, ah! A beure cerveses i a votar per Pivac. Sí, el 15 d'abril a les 7 de la tarda, és a dir, d'avui en 15 dies, al Parc del Migdia, que toca Pivac, el concurs Destaca't i que el vot popular va a través de les consumicions que fa la gent. Què guanya el que... El que queda, les consumicions. Hi ha quatre, és a dir, hi ha una part, un tant percent de jurat i un tant percent de públic, i el públic vota a través de consumició, que et donen una guanyada. Hòstia, nanos, ens anem a emborratxar allà com cerdos. Quin dia és? 15 d'abril, d'aquí dos dissabtes. El premi, som quatre grups, el que guanya va a la final de Catalunya, i si guanyes la final de Catalunya, te'n vas a l'any que ve, toques a l'acampada jove. Hi ha Oxygen, grup musical. Sí, Oxygen va guanyar l'any passat, i aquest any va a l'acampada jove. Bon cartell té l'acampada jove, crec. Però s'haurà d'anar a pujar. Sí, ara, allà estarem, tothom allà a fer suport a Pivac, home. Encara no haurem tret l'EP, però que estarà al caure. Estarà al caure. Estarà molt hot. Gent, si no teniu res més, avui ha estat un plaer. Esperem que hagueu entrat fins al final. Ja sabeu que tot això que hem fet avui ho podeu recuperar mil i una vegades. Ho penjarem a Spotify, a YouTube i ple de clips. Que aviam si superem l'Antonio. Eh? Aviam. Alguna predicció? Home, jo crec que el paper de vàter està tot. És quasi impossible. No sabem ni com ho vam fer. No sabem ni... Allà va ser el pic de la nostra carrera, sí. Perquè només anem cap avall. No, anirem cap amunt, més cap amunt. Sí, home, i tant. El mes que ve ens tornem a veure, ha estat un plaer, i com que som gent de la ceba, hi tornarem el mes que ve i els que facin falta. Merci! Ara. Moltes gràcies!